Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià, de la mà de Josep Puigades. De nou en tots vostès, són en punt. Si és divendres seran les 9 en punt i si és dissabte seran les 3:30 de la vespre. Recorde que este programa, el València Maig, se reemet dissabtes, únicament serà el dia de demà, perquè demà, avui és l'últim dia del programa. A vacacions agarrem fins d'ou vol setembre, si en esta casa ens deixen continuar. Esperem que sí que ens deixen continuar en esta casa. Vicent del Ventosa, no t'havia saludat. Moltíssimes gràcies per estar així. Bona nit. Bona nit i esperem que torneu en setembre tots. Sí, quan més mos pagueu més estarem així. Anem a parlar de més coses perquè vostès saben que sempre que venen les coses d'Almansa, el mal ve d'Almansa i a tot el món alcança, i Maria Forner des de Madrid ens ha fet a lo llarg d'esta temporada del València Maig moltíssimes connexions i poques vegades ens ha portat, poques, jo crec que ninguna, notícies bones des de Madrid. Si els pareix, si els sembla, anem a escoltar la seva opinió. Capçalera. L'opinió de Maria Forner. El Consell de Política Fiscal i Financera és bàsicament un instrument diabòlic que serveix principalment per a fer visibles les queixes de les comunitats autònomes en matèria de cacaus. Per això, els consellers i conselleres suporten estoicament els quasi 40 graus amb què Madrid els dona la benvinguda, vestits ells amb tratge, elles amb taqueta de mànega llarga, perquè ensenyar els muscles per la tele fa lleig i lleva seriositat a l'assumpte. Diu la tradició que els mitjans els hem d'esperar a la porta de darrere del Ministeri per agafar-los unes declaracions prèvies, i és en este punt on comença a fer-se visible la invisibilitat del govern valencià. Es dibuixa l'escena, pati posterior del Ministeri, totes les televisions i ràdios autonòmiques, totes les nacionals i els becaris d'estiu de les agències. Arriba un conseller. Lògicament, els periodistes capitalins no tenen la capacitat de memoritzar 17 cares i 17 noms. Per això, quan l'autonòmica agraciada fa un pas avant, ja saben qui és el personatge i se sent un crit aclaritori. Múrcia, Astúries o el que siga. A continuació es munta el que anomenem una pinya de periodistes al voltant del conseller, de la que es desprenen alguns quan veuen de reüll que ha arribat un altre conseller que els interessa més. Madrid, Catalunya o Andalusia solen ser els que més fugides de pinya provoquen. Són, al cap i a la fi, les comunitats que ixen als informatius nacionals. Per això, enmig d'esta batalla mediàtica, resulta penós, trist, quasi diria que patètic, veure l'arribada del conseller valencià. Ben vestit i disposat, el veig vindre per la vorera. Davant d'ell, el seu cap de premsa ve anunciant-lo. El consejero valenciano, por si os interesa. I no interesa. Com vaig sentir ahir mateix a un company de ràdio, hasta que venga algún consejero importante, coge al valenciano, però lo gordo és Catalunya i Andalucía. I així les coses, Vicent Soler amolla el seu discurs per a alguna agència despistada i per a Televisió Espanyola, que una cosa és que el graven i altra que emeten les seues declaracions. No hi ha preguntes perquè no hi ha periodistes valencians, no interessa. En acabar la reunió l'escena es repeteix però encara és més violenta. Els periodistes ens agolpem en unes escales per capanar l'eixida dels consellers perquè no s'escape ningú, fins que baixa Soler, que es para ella soletes al grau que hem marcat i torna a presentar-se. Soy Vicente Soler, Generalidad Valenciana, y per darrere se sent, a este no le hagáis preguntas que detrás está la de Madrid. I Soler fa un esforç sobrehumà per dir alguna cosa que cride l'atenció. No podemos más, somos la comunidad peor financiada de España, esto es una burla. I els periodistes assentixen mentre busquen amb la mirada el pròxim a declarar. Fracassat en l'intent de fer-se notar, el seguici valencià torna a Totxa. No passa res, ja passem una nota de premsa als mitjans quan arribem a casa i alguna cosa trauran. Potser no tinga res a veure, però jo estic totalment convençuda de que aquesta invisibilitat valenciana, trobada i no reparada, té molt a veure amb la completa indiferència amb què ens tracta el govern. Perquè, com es diu en l'argot periodístic, el que no està gravat no existeix i a la comunitat valenciana ja fa anys que ens apagaren els focus. Serà per això que no ens ve ningú. Cuando no eres mía, cuando no eres mía, ay, si pudiera ser invisible.
Si pudiera ser invisible, millor cançó castellà d'Aute, Maria Forner, què tal? Bona nit. Bona nit, què tal? Maria, m'estava donant vergonya, com a valencià, l'escena que estaves retractant i fotografiant. Primera, el consejero, i després Sí. Vicente Soler, i després que s'ha de presentar, que ningú li hagi de fer preguntes, evidentment. Jo me recordo, Maria, quan estaves treballant en Televisió Valenciana, que una de les teves missions era, i per això servia la Televisió Pública Valenciana, per a fer preguntes que ens interessaven als valencians i pegar-li la volta a les coses. Però ara... Sí. És llastimós, m'estava donant vergonya. I el pobre Vicent Marçà, Vicent Marçà no, ja el tinc, ja li he donat un poquet. El Vicent Soler, el pobre, esperat agarrar-se la maleta i tornar-se'n a Totxa, no puc dir res més. Sí, la veritat és que és un poquet trist, perquè, clar, com tu bé has dit, jo tinc la visió de quan existia Radio Televisió Valenciana i ara tinc la visió de que no existeix Radio Televisió Valenciana. I la veritat és que, per exemple, jo que continuo treballant amb tots els companys de la Forta, de la Federació de Televisions Autonòmiques, clar, el treball és tan diferent, és a dir, vull dir, tots van per el seu conseller, Galícia per el gallec, Euskal Televista va per al basc, Catalunya, per suposat, té un desplegament increïble en Madrid per a tots els temes catalans, i clar, tots els consellers tenen un focus al que dirigir-se i un públic que està esperant veure què passa en les reivindicacions de la seva terra. Però el valencià, tot i ser una de les comunitats, en aquest cas en el Consell de Política Financera, pitjor finançada, és la que més queixes hauria de donar, la que hauria de ser l'altaveu de les comunitats que estan pitjor tractades pel govern, i això passa pràcticament desapercebuda perquè no hi ha uns mitjans que estiguin interessats en això. Vull dir, les nacionals, com tu bé sabràs, busquen la confrontació política. Per exemple, si el govern és del Partit Popular, busquen una comunitat que siga del Partit Socialista. Òbviament, no busquen a la comunitat valenciana. El referent és Andalusia, en quant a comunitat socialista. Saps? I clar, totes les queixes i les reivindicacions dels valencians es queden absolutament en paper mullat, perquè no hi ha un interès. I també és normal que els mitjans nacionals no tenen per què saber qui és el conseller valencià. És que, vull dir, ells estan per a unes altres coses. I per això he descrit aquesta escena, perquè com a valenciana que continua treballant en Madrid, me fa llàstima que València no tinga aquesta repercussió, que després es veu als informatius que realment no hi sent. No, únicament hi sent quan algú mort, Quan hi ha algú mort, enseguida, Levante espanyol, Levante feliç, i així estem nosaltres. Maria, una cosa, estaves comentant el tema de Vicent Soler. Mira, et sona el telèfon, Maria. Ja l'he pensat. Ara se m'ha anat a mi la pregunta que volia fer-te. Veus tu el que passa? A veure, els altaveus, som la comunitat pitjor finançada, vale? Ja això ho hem tractat, però clar, si no n'hi ha altaveus, tu molt ben ho has dit, per molt que parla la televisió espanyola no vol dir que el vagin a traure. Per parlar, el parlar és la llengua no té os. I després, que aquestes reivindicacions siguin interessants, per molt interessants que siga, i que així estiguem morint-nos de fam, si el que tu has dit, si no està gravat, no existeix, i si no existeix, senyors, no arribem a ninguna banda. Sí, la veritat és que així és, i ja t'he dit que les xifres són per a pensar-se, ho saps? Perquè, per exemple, ahir, quan després del Consell de Política Fiscal va eixir el ministre Cristóbal Montoro i va donar explicacions de com havia anat la reunió i de més, la realitat, més enllà del que diga, és que no es va parlar una paraula de com reformar el sistema de financiació autonòmica, i això era una cosa que estava esperant com aigua de maig el govern valencià, perquè ha de fer els pressupostos per a l'any que ve. Els havien promès que probablement ja serien el nou model, un model que siguera més favorable als interessos de la comunitat valenciana, que, per exemple, tinguera en compte indicadors com la població i la població flotant de turistes que nosaltres tenim i que als que hem de donar servicis, etc. Però la qüestió és que no es va posar això damunt la taula. Vull dir, Soler va eixir d'aquesta reunió en una mala sensació perquè és com si parlaren al buit.
I després de que parlen al buit dins de la reunió, li parlen al buit fora de la reunió, que és el més preocupant. És a dir, no crec jo que els ciutadans de la Comunitat Valenciana tinguen idea del que va passar ahir en el Consell de Política Fiscal i Financera. Sincerament, crec que no. De fet, la premsa valenciana no recull pràcticament aquesta notícia i també és una cosa que hauríem de tindre en compte, és el model de finançament autonòmic. Jo no sé els anys, jo en tinc 39, me vaig complir ahir, jo no sé els anys que està reformant-se això i que mai arriba. Aznar l'anava a canviar quan Zaplana arriba a la Generalitat, perquè Aznar lo iba a canviar, després va ser Zapatero el que l'anava a canviar, després Francisco Camps anava a intentar-ho, Alberto Fabra i Rajoy, quan venen així se'ls prenen a la boca, són 5 milions de valencianos, hay que darlos para todos, i damunt els immigrants que ens venen que hem de costejar la salut, però és que al final els números no ens ixen. Mira, realment el sistema de finançament autonòmic, el problema que té és aquesta bolsa de solidaritat interterritorial que diuen, perquè ningú vol obrir aquest meló, però la realitat és que, per exemple, les comunitats que aportem molts diners a l'Estat, després no en rebem en la mateixa quantitat que aportem, perquè cal suportar i cal mantindre algunes autonomies que no poden aportar tant perquè o bé no tenen població o bé no tenen teixit industrial, etc etc. Què significa això? Que políticament ningú no vol enfrontar-se a obrir aquest meló perquè seria enfrontar-se a les comunitats que no poden aportar el mateix que pot aportar, per exemple, la Comunitat Valenciana. Quin és el problema de la Comunitat Valenciana? Bé, pues que, com bé tu has dit, tenint 5 milions de persones, no tenim capacitat de fer pressió al govern. I quan diem des de la Comunitat Valenciana estem mal finançats, bàsicament els ulls ens equiparen amb Catalunya. És com si València estiguera fent la mateixa queixa que Catalunya i no hi ha cap sensibilitat respecte a les diferències que n'hi ha entre el que reivindica Catalunya i el que reivindica València. És com si tot l'arc mediterrani per a ells siguera una bolsa comuna i ja està. Ignoren a uns, ignoren als altres. I això és el que passa, que no hi ha nassos per a obrir aquest meló i dir, escolteu, no pot ser que la Comunitat Valenciana, tenint 5 milions d'habitants, siga la que més diners reba de tot l'Estat, perquè a més ha de suportar totes les despeses que suposa el sistema sanitari, el sistema d'educació, que és això el que tu realment estàs pagant en aquest sistema de finançament. Tu has de pagar la sanitat de la Comunitat Valenciana, tu has de pagar l'educació de la Comunitat Valenciana, les polítiques socials, les de dependència, les d'ajudar les dones, violència de gènere, etc. I això no se pot fer en els diners que rebem. I no és que no es pot fer, és que a més tenim un deute que és insostenible. I ahir, per exemple, es va parlar de si podien fer una quita d'aquest deute i bé, pues que, com si els posarés una cançoneta de Pimpinela, m'entens? Vull dir, ni cas. Sí, ja ho veurem, ja ho veurem. Ara t'ho mire, com es diu, saps? Mira, ja veurem, va dir un cego, i com diu el refrany popular valencià, el que és 2 vegades bo és bobo. Sí, pues, I és el que ens passa. Pareixem. Sí. A més, ja t'he dit que m'agradaria que haguéreu vist la careta d'aquest conseller baixant les escales com dient algú traurà alguna cosa del que he dit, perquè ell va fer un esforç, jo vaig estar sentint-lo, i per fer-se, com dir-te, més integrador, ¿vale? Va dir, no, la Comunidad Valenciana está muy mal financiada, pero bueno, las demás también, ¿sabes? Com dient que si diu això si diu això ja ha perdut notícia. Si diu nosotros malos, però els demás també estan mal, ja no és notícia. Sí, però clar, tu tingues present que ell està parlant per a gent que no coneix. Està parlant per als micros de Canal Sur, saps? Jo què sé, de TV3, de la d'Astúries, de la de Canàries, i a lo millor si diu algo de la resta de comunitats, pues igual el trauen, com mira, el valencià ens dona suport, saps? Estava buscant aquest tall de veu que col·locar en qualsevol mitjà, siguera el que siguera, m'entens? Vull dir, però clar, no pots fer una reivindicació purament valenciana perquè allí no hi havia ningú que li portara molt o que sapiguera com s'escriu el seu nom en valencià, a banda de parlar en castellà, per supost. Maria Forner, des de Madrid, moltíssimes gràcies per estar a Simple Ràdio en València Maig. Que passes molt bon estiu. Moltíssimes gràcies. Feliç aniversari. Gràcies, a veure què m'has portat. Vale. Crec que me quedaré igual. Maria, moltíssimes gràcies. No et derretisques, que els bombons pel sol en Madrid es fan. Vale. Adéu, molt bona nit. Adéu. Adéu.